aplaudiments, sisplau, per aquest espectacle que us regalen aquests pilots de fons. I baixa la tanca, inici d'aquesta primera mànega de quarts. A 10 voltes, ara sí es veiem entrant en aquest primer revolt amb el cul ben en fora del pas. També a la final. Sí, senyor. Com s'aixequen de darrere. Com els aguanten. Mireu com frenen. De la pista. Ja surten aquests tres participants de categoria de quads, molt junts, molts tocs, molt contacte. Ja els veiem. Última mànega dels quads. Se n'aniran. Repartint bé el pes per sobre del quad. Com s'aixequen. Quina passada, quin domini. De quatre rodes. I ara sí, sortida de la gran final dels quads. Som-hi! Amb aquestes màquines de quatre rodes. Mireu com derrapen, com la fan creuar. Sí, senyor, aquesta gran final dels quarts, aquests quatre classificats. Doncs, d'aquest gran... Com creuen aquests quarts? Allà posicions, a veure qui s'endú aquesta gran final del Dirt Track de Campions de la categoria de quads. Veiem que hi ha hagut algun inconvenient, algun problema, el compte. Un pat aturat. A punt d'acabar aquesta gran final. I final d'aquesta primera màniga dels quarts. Sí, senyor, aquest dorsal 94. Gerard Casanova, que ve a dues rodes per tot el circuit. Sí, senyor! I espereu que ens regalarà un 8.